Nosaltres, des de la Plataforma Unitària contra les Violències de Gènere, fem el recompte de tots els feminicidis existents al llarg de l'estat espanyol i en aquest any 2023 portem 89 feminicidis. Els últims 31 feminicidis s'han ocasionat des del mes de juliol fins al mes de setembre, en el període estival, que, com sabem, s'incrementa aquesta violència pel fet que hi ha un període vacacional i les dones conviuen més hores amb el seu agressor. Això provoca aquests estats. Hem de treballar per evitar aquesta punta de l'iceberg de les violències, que és la mort, l'assassinat, el feminicidi d'aquestes dones, amb tota mena de prevenció i sensibilització ciutadana i veïnal. És molt important que des dels nostres barris, des de les nostres llars, des de la nostra comunitat de veïns i veïnes, puguem estar atentes a qualsevol crit, qualsevol cop, qualsevol dona veïna que veiem amb un moviment estrany, per poder donar-li suport i tenir també des dels barris els telèfons d'emergències perquè aquestes dones sentin una mica de xarxa per poder sortir d'una situació de violència si és el cas que s'hi troben. A veure, a l'etapa de l'adolescència i la joventut apareixen les primeres relacions afectivosexuals amb els seus iguals, i és aquí on des de l'educació podem incidir plenament. Per tant, necessitem mesures i permisos per poder treballar als centres educatius, que és per on passen tots els nois i noies, aquesta prevenció afectivosexual i que no es tiri enrere aquesta temàtica, que és tan important treballar preventivament. Perquè, si no, tenim nois i noies que s'emmirallen amb actituds adultes o actituds que no són igualitàries i no són pròpies d'evitar situacions de violència. Esperem que sí, que així sigui, que sigui un punt d'inflexió, perquè el futbol és un tema universal que està a totes les cases, que ens serveix molt a les entitats feministes per explicar i visibilitzar que això que ha passat en el cas Rubiales és violència, i sí, és un punt d'inflexió que esperem que aquest món tan masculinitzat, els que estan a les parts de poder de tots els clubs esportius, puguin començar a mirar-se la transversalització de gènere i a mirar-se aquestes qüestions amb un compromís de canvi.